Vull dir, és erotisme i pujaer de to. L'estrident soroll d'una reixa metàl·lica la despertà. Mirà el rellotge. Quasi les 5. Havia dormit 3 hores seguides. Sobre la taula havien quedat les restes de l'àpat i un llibre de text obert per la meitat. Optà per ajornar les feines de mestressa i agafar el llibre. Volia canviar-lo per un altre que li fora més adequat. S'abocà a la finestra i veia el senyor Manel pujant la reixa de la llibreria. Sentia el cos molt feixut i la ment abaltida. Havia dormit massa. Despenjà la bossa de mà del respaler d'una cadira i sortí de casa. Aniria a la llibreria i després a Sara. El clinc-clanc de la porta feu girar el cap a l'amo, que estava ordenant periòdics i revistes en una taula. No estava avesat que ningú entrara a la llibreria i no obrir, tret dels mesos de setembre, en què les mares s'afanyaven per comprar el material escolar dels fills. Esbossà un somriure en veure-la. Bona vesprada, Aleixia. S'engronçà pronunciant el nom de la jove, el sil·labejà, amb un to que volia ser proper, però que aconseguí incomodar-la. Sí, d'acord, saps el meu nom, pensà ella, recordant que sempre que la veia li el pronunciava. I sí, em coneixes des que era menuda. Estava farta de sentir-ho. Això no li donava cap dret sobre ella. Hola, volia tornar el llibre que he comprat aquest matí i agafar-ne un altre. No és exactament el que necessite. Saps que això no puc fer-ho. No has llegit el cartell? No s'admeten devolucions en aquest tipus de llibres. Tanmateix faré una excepció per ser tu. Gràcies. No li agradà com sonava aquell per ser tu. Semblava que la comprometia alguna cosa. No obstant això, li havien ensenyat des de menuda a donar les gràcies a qui li prestara ajut. Ho pronuncià d'una manera tibant, perquè s'assabentara que això seria l'única cosa que li oferiria per el favor. Espera sí i t'emportaré alguns que de segur et seran més útils. Molt bé. Manel pujà els 7 esglaons que el portaven al fals pis i feu com que rebuscava alguns llibres. Des d'allí podia observar tots els moviments d'Aleixia. Ara estava mirant l'aparador de les plomes estilogràfiques i de les agendes. Li semblava una dona imponent, però no era la figura el que més li agradava d'Aleixia. Al rostre encara se li dibuixaven els trets d'aquella xiqueta de 12 anys, plena de nervi, que acompanyava son pare a comprar el periòdic i que sempre ho remenava tot. Aleixia es girà d'esquena a ell i començà a fullejar unes revistes del cor. Manel s'assegué en el tamboret que emprava per a pujar als prestatges més alts i, aprofitant que ella no el podia veure, es desbotonà els vaquers. Alliberà el pixorro dels calçotets, l'acaronà amb la mà dreta i inicià uns moviments suaus per a dotar-lo de vigoria. Aleixia esbossà un somriure després de llegir alguna notícia graciosa. El mateix somriure murri de quan era tan sols una xiqueta. Ja estava empalmat i tanmateix continuava sacsejant-se el membre amb el mateix ritme tranquil. El perill que en qualsevol moment entrara algú per la porta l'excitava encara més. Aleixia es dirigia a la taula on reposaven els bestsellers, aliena al que passava uns metres més endins. La mateixa xiqueta inquieta que tot ho escorcollava. Tot? Aleixia, acosta't un moment, a veure què et sembla aquest. Pujà els 7 esglaons i el veié assegut amb un llibre al davant. S'apropà amb la intenció de veure aquell material. I tant que el veié. Manel llançà el llibre a terra i deixà al descobert un fal·lus erecte amb la cabota humida. Això no se ho esperava ella, i es quedà perplexa mirant la masculinitat d'aquell home. Mai no n'havia vist un de tan gran. De segur que allò sí que eren 20 centímetres. El mirà als ulls només uns instants, i se li encomanà una tendresa inexplicable pel llibreter. S'agenollà davant d'ell víctima d'algun encanteri, i agafà el pixorro amb les dues mans, i li passà la llengua pel gland. S'estranyà del que estava fent, però no podia parar. I l'agafà amb una mà i començà a manejar-lo. Si li havia paregut gran, ara encara ho semblava més. No podia manollar-lo tot en la mà, el masturbà un poc més i començà a introduir-se'l a la boca. Després se'l treia i li passava la llengua per la soqueta de l'arbre. D'allí, lentament, anava pujant cap a la cabota, una cabota endurida com una pedra i moradenca, com si anara a explotar d'un moment a l'altre. A la mà que li quedava lliure li acariciava els collons. El llibreter havia recolzat el cap contra un prestatge i panteixava de plaer. Aleixia alliberà una mà i es tocà per damunt de les braguetes. Se les notà banyades. S'estranyà perquè ella no se sentia calenta. Sí, estava fent tot allò amb el senyor Manel. Ho havia de fer, però no en gaudia.
Tanmateix, tenia les braguetes banyades. Deixà que un dit se li escolara per davall i s'introduïra en la figa. En el mateix moment notà que un doll de llet calenta començava a inundar-li la boca. S'apartà amb rapidesa, però no pogué evitar que una escopinada de semen se li abraçara a la cara. Es tragué el dit en què estava masturbant-se i s'incorporà al sofà. De bell nou li havia tornat a succeir. Es tornà a tocar per damunt de les braguetes i confirmar que el somni li havia estat tan real que l'havia dut a participar-hi. Mirà el llibre i li entrà un calfred. S'alçà i mirà per la finestra. Encara no havien obert la llibreria. El rellotge marcava les 4:15. Se li il·luminà el rostre. Era una bona idea. Se n'aniria Sara. Feia un temps que no sabia res de l'amiga, però de segur que si podia l'ajudaria. El llibre se'l quedaria. No li feia gens de gràcia tornar-se a trobar el senyor Manel. Tot i que per a ella haguera estat un somni, per a ella el fet de saber-se vinculada al món oníric dels altres li feia que ho sentira més enllà de la fantasia. Decidí que no tornaria mai més a aquella maleïda llibreria. Allí es pot comprovar com es barreja el somni i la realitat. Al principi era un somni, però ho sabem després quan l'Aleix es desperta en la sala d'estar. Havien comentat els eixos narratius. Sí. Bé, doncs, això és un tas de la novel·la. Ara us toca fer-nos preguntes. Ara és el moment de dir-ho. No sé què dir.